Uau! Suposa. Jo igual ni un altre. Mira, el midi d'Ossó. El veus? Sí. Això, estan glaçats. Estan glaçats. Què, anem al vèrtex? Pues va. Jo crec que una hora i mitja estem. No? Fa rotllo, jo faria 5, tio, molaria. Quina cordillera més guapa, tio. Jo com sé, separarà França de...